dia. Hola, tu qui ets? Jo sóc na Carla. On vius? Jo visc a Eivissa, al carrer Pere Francesc 19. Com es diu els teus pares? Els meus pares es diuen Rosa i Carlos. Quan és el teu aniversari? El meu aniversari és el 2 de setembre. Què has fet aquestes vacances? Aquestes vacances he anat a l'escola a l'estiu. On vius? Jo visc al carrer Pere Francesc 19. D'on ets? Jo soc d'Eivissa. A quina escola vas? Jo vaig a l'escola Blancadora. Quin és el teu programa preferit? El meu programa preferit és Tom i Jerry. Quin és el teu programa preferit? ¿Cómo conocía vuestro novio? Com et dius? Jo em dic Natàlia. On vius? Jo visc a Puig d'en Valls, carrer Torrent, segona. D'on ets? Jo soc d'Eivissa. A quina escola vas? Jo vaig a Blancadona. Quin dia és el teu aniversari? El meu aniversari és el 31 de juliol. A què t'agrada jugar? M'agrada jugar a pescar amb les mans. Què has fet aquestes vacances? Aquestes vacances he anat a la plana. Adéu!